El disc Timbla és un disc que és un petit homenatge a la meva mare, la cantant de tango i folklore argentina Elba Picó, que va morir el 2013, i en ell he volgut recuperar algunes de les cançons que ella feia, però les hem fet a la nostra manera, una mica des de la cançó d'autor. I les cançons les hem treballat en equip, amb els dos guitarres que m'acompanyen habitualment, que són el Sergio Belloso, guitarra elèctrica, i el Toni Porcar, guitarra flamenca. I en el disc també hi ha una sèrie de col·laboradors de luxe i estic molt, molt contenta amb el resultat. Árbol reverdecerá, vuelvo al quemarse en el cielo la luz del día, me voy con el cuero asombrado